Creu de Sant Miquel, primera fita. Tu, aquesta, ja tenen sol, aquestes sabates? Molt poca. Quin cim és aquell, ho sabem, no, La no sé què castellana. No t'ho palo? Mireu, mireu, que li demano perdó, no me'n perdones. Sembla que té Por aquí, por la derecha, tiramos para... Igualada. Más o menos. Què és la gepa aquesta? Que això és molt gros, no? O és el darrere? El gros és aquest aquí. Aquest aquí. Caram, això és de professional. Sí, però Ah, sí, el veig allà, sí, el veig. T'has amagat darrere la roca? Sí, el veus? Ara això és un molt gros. Pas estret. Per un moment em pensava que avui estava els dies sense menjar. Mira, allà enclavat. Molt bé, salamandra. El pas de la salamandra, nois. Ai, com un tomà. Eco! Últims passos. M'ha disfressat de tota la muntanya per conquerir el Montgros. El tenim! Màxima concentració. Amb aquella tardoral que vam fer per allà
Les lloses. Refugi Mixó, Sí, era popular. I van anar a veure un parell de balmes que a Balaitos. hi havia... Sant Jeroni davant, això sí que ho sé. Sí, que deu ser aquí dalt. Ui, allò, sí. Ah, no ho sé, vull dir que fa 300 metres. 300 metres? De què? De desnivell. Tens gaire aquí perquè que fas avall. I aquestes sabates són una merda. Dues vegades que hi he Bueno, ara últimament no era gaire. Això, doncs. Bon dia. Bon dia. Els nostres expedicionaris afronten la segona etapa. Bon dia, després d'un bon esmorzar. I aquest malparit sempre havia d'anar a dir... Ningú va dir que seria fàcil. Hem de dir una frase de les seves.